Van venir a Blanes quan el meu pare era molt petitet, tenia res, 2 o 3 anys o 4 o per ahí. I eren de Badalona. I el però el meu avi era pescador i el meu besavi també era pescador. El meu rebesavi no, el meu rebesavi era pagès, treballava la terra. Per ahí, vull dir que som... Jo sóc la quarta generació que, de pescadors. I em sembla que l'última, perquè el meu fill no crec que continuï. Tampoc, tal com estan les coses, no és un ofici amb moltes garanties. Els que hi som, doncs anem fent, anem tirant, però... Perill no en passem normalment, tenia que ser una cosa excepcional com pot passar en qualsevol altre lloc. És dur, perquè sobretot a l'hivern i com fa mal temps, és dur perquè les condicions climatològiques i així a vegades són dures, no? Pel fred, pel vent, per estar tot el dia en moviment i tot. T'ha d'agradar, realment t'ha d'agradar. No és un ofici per anar a una persona que no li agradi. No li aconsello. Una pesca relativament senzilla, perquè tires la xarxa a l'aigua, tires tota l'aigua i quan arriba al fondo vas a la marxa que, a la velocitat que consideres i vas arrossegant. El que passa que hi ha diferents caladors on et va pescar, amb menys fons, amb més fons, segons el fons hi ha un tipus de pesca, un altre tipus, llavors doncs, els fons poden ser de sorra, de fang, pots passar per zones que hi hagin roques, clar, en zones que hi hagin roques tens que apartar-te perquè si no te pots enganxar amb les roques i amb el fang doncs a vegades se't queda clavat en el fons, però en si la pesca no és molt complicada. Menjant-se el que hi havia baix. Què dius? Sí, el que escoltes. Hi ha una tonyina. Un dofí m'ha semblat que era. No hi ha ni un rat. Thank you.
la mires. Va, estem aquí, aquí als capets. Hem fet un bro, ara acabem, ah, sí, ara acabem de menjar, que hem fet ranxo, uns fideus molt bons que ha fet en Quim. Estem començant a notar certes espècies que estan no desapareixent, però que s'estan perdent a un ritme bastant ràpid, i són espècies que precisament no són perseguides per pescalza, no? Allò que vagis molt, molt expressament a pescalza, com és el cas de, actualment, el Pop Blanc, la Leona Cinrosa, que era un, quan era petit era un, era molt apreciat, molt d'allò, però les barques ja no hi ha cap barca que anem a pescar, i no sabem si és per contaminació o per... Hi ha peixos que diuen que per la temperatura també estan migrant a aigues més fredes, com és el cas del barat, que abans se'n pescava molt aquí, ara no, no s'agafa o s'agafa molt poc, i en canvi en mars del nord, de Noruega i així, que abans no s'agafava d'allò, ara n'estan agafant. I que hi ha alguns canvis hi són. I és evident que la temperatura de l'aigua està augmentant. Hi ha zones a Barcelona, la zona del Besòs i així, que pescadors han tingut que deixar de pescar perquè la xarxa els quedava plena de tovalloletes, i tenia que, tal com treien la xarxa, directament amb un contenidor llançar-la, perquè allò era impossible netejar-ho. Jo crec que algun dia necessitaran les barques d'arrossegament per poder netejar, i també perquè la gent vegi el volum de porqueria que arriba, que arribem a generar, que va petar tot el mar. Abans de començar a pescar, evidentment, baixava aquí al moll per veure el meu pare, aquest pescador, i això, doncs, a les tardes, a l'estiu, ajudar-lo i recollir les paneres que teníem llavoren, pujar a la barca, pescar una miqueta, que ens la guardava el meu germà i a mi, ens la guardava Esquev, i mon am posàvem al costat a la barca a pescar, i així, i anar de mica en mica, i llavors ja fins que vaig començar a anar a pescar els estius amb el meu avi. Vaig començar als 11 anys, fins als 17 anys vaig anar cada estiu, acompanyava el meu avi a pescar amb una barqueta petita de 4 metres, anàvem al tresmall cada dia, molt maco. Thank you.
Hasta dentadures hem agafat. Estes gallegos van passar pel tubo.